Gràcies, bon dia. Bé, com saben, doncs, vàrem fer doncs, amb junta de portaveus, vàrem fer una revisió de tots aquells, la proposta del pla de treball i compareixents per part de cada grup. Vàrem classificar-los amb testimonis i experts, i doncs, una part doncs, que vàrem intentar doncs, buscar doncs, el màxim consens per tot un bloc de compareixents en aquest sentit, i després uns altres que cada grup doncs, continuava proposant doncs, per la seva part i, per tant, que haurem de sotmetre a votació. Si els hi sembla, faríem doncs, la relació de totes aquestes peticions de compareixença que el gestor de la comissió ens ha pogut ordenar a partir del document entrat a registre, i passaríem doncs, a efectuar-ne la votació, i després al final faríem un torn d'intervencions per cada grup, si els hi sembla, i començaríem a plantejar la data de la reunió, perquè com saben també amb els portaveus, amb les comissions legislatives en marxa a partir segurament d'aquí 15 dies, doncs aquesta comissió ens quedava a tots, a uns o als altres, ens quedava molt complexa la seva situació. Per tant, haurem de mirar d'anar trobant forats entremig de les comissions i després també, evidentment, també en funció dels compareixents que anem convidant, també buscar el dia que pugui ser possible d'agrupar-los per temàtiques o per tipus d'experts o testimonis i poder doncs, buscar el dia de major consens, que és quasi segur que no serà el dia 100% òptim per tothom, com ens haurem d'adaptar una mica a tots els grups en aquest sentit. Per tant, sí, senyor Castillo. Sí, una pregunta d'ordre. Vam comentar al principi de la creació de la comissió la possibilitat de que algunes compareixences o deliberacions es fessin en secret o amb certa reserva. Com es decidirà això? Heu parlat d'una reunió, una possible reunió en secret o reservada. Clar, jo voldria saber quan votem alguns dels compareixents si la compareixença es farà en obert o es farà en tancat, diguem-ne, perquè això també condicionaria el nostre vot. Depenent. Nosaltres ja de partida considerem que, per exemple, totes les propostes que hi ha directament d'operatius policials s'haurien de fer totes aquestes compareixences de forma reservada. Sí, això haurem de... Sí, perdó. No, bueno, o sigui, una mica la idea seria dir, en cadascun d'aquests casos, doncs haurem de votar la compareixença i després votar si estem d'acord o no, en tot cas votar doncs, quin tipus de compareixença serà, o fem-ho al revés, perquè el seu vot queda condicionat, per tant, farem la proposta de compareixença secreta o pública i a partir d'aquí doncs, el vot, si els hi sembla. Sí, perdó. No, pel que fa a la possibilitat de tenir sessions reservades, s'hauria de saber també una mica el funcionament d'aquestes sessions, quin tipus d'enregistrament es farà, quin tipus de disponibilitat documental de les transcripcions tindrem els membres de la comissió, si estaran publicades, jo entendria que no, al diari de sessions d'aquesta comissió. No? En tot cas, també de cara a la votació, no, en d'altres comissions d'investigació s'ha fet així, no sé si està previst per part de la presidència fer-ho així, la possibilitat de votar en blocs, és a dir, si no hi ha discrepàncies en algunes compareixences, doncs mirar d'agrupar-les i no anar un per un, que són unes quantes, res més que això. Aquesta era la intenció inicial de fer aquella sessió prèvia amb els portaveus per intentar buscar si hi havia un bloc més gran de consens i poder-ho fer juntament. El que passa que, per el que hem vist, el consens no és unànim, per tant, doncs, haurem d'anar fent un per un. No? Bueno, jo entenc que el que hi ha... Perdó. Sí. Entenc que el que hi ha en el llistat que se'ns ha distribuït és quins són els grups proposants. Això ja sabíem que no hi havia coincidència plena, però la posició del meu grup és, en principi, no ens oposem a cap compareixença, la qual cosa no vol dir que votem favorablement a totes, però sí a la immensa majoria. I el que sí que tenim previst és doncs, uns blocs per votar separats, uns petits blocs per votar separat, per mostrar aquesta abstenció i la resta doncs, ho votaríem a favor. Jo no sé si és aquesta la posició que tenen altres grups i si això podria fer que es fos més ràpid també amb aquesta votació. No ho sé. Després el tema del secret, aquesta comissió saben que s'enregistra, llavors en tot cas amb les sessions aquestes secretes, què passa amb aquest tema d'enregistrament? A veure, és que el procediment d'una comissió d'investigació l'ha de pactar la pròpia comissió. Vol dir que aquí, si el que es decideixi com a procediment per les compareixences, és el que es farà.
Si es decideix és reservat i secret, doncs ho serà. Vol dir que llavors les transcripcions i tot això, doncs és que en principi seran secretes i reservades i només hi tindrà accés la comissió, pròpiament. Per tant, no hi haurà gravació? No, si hi ha gravació, només hi tindran accés en aquests fitxers, només hi tindrà accés doncs, els membres de la comissió, però ningú més. D'acord. I demà la paraula. Aquí. Bé, bon dia a tothom. Sobre la qüestió de, per un aclariment al president, és a dir, s'està proposant que avui, a banda de votar les compareixences, votem si ja les volem secretes o no? Segons s'ha demanat, sí, perquè hi ha votacions de compareixences que hi ha grups que canvien la seva intenció de vot en funció si es demanen secretes o no. Per tant, bé, doncs per una qüestió d'ordre, sí. Això en cap cas estava previst ni a l'hora del dia ni en la reunió prèvia, crec que no és adequat fer-ho avui, que per tant no està ni a l'hora del dia, que el funcionament de la votació sobre aquestes compareixences ja determinaria amb la mesa del Parlament, va decidir en relació a que cada compareixença es decidiria la seva forma, si es vol fer en bloc en aquesta sessió inicial s'hauria d'haver previst i per tant planificar. Estem parlant de desenes de compareixences i si en cada una d'elles cal una anàlisi en profunditat previ si la volem secreta o no. Improvisar ara que es faci aquesta votació crec que no és adequat i per tant demanaria que la decisió sobre si són secretes o no, que entenc que en cada una de les compareixences es faci amb una previsió i per tant que no es faci avui. No sé què diuen el resta de grups en aquest sentit. Sí, el senyor Nuet. Sí, nosaltres creiem que de forma raonable podríem anar una a una, diem primer si ha de ser secret o no i a partir d'aquí votem i resolem i passem a la següent. No tenim problema amb això. Vull dir, el que hem de fer és votem una a una, diem secreta o no secreta, si hi ha acord doncs és secreta i llavors la votació es produeix en un sentit o en un altre i anem resolent, perquè si no... Sí. Em sembla bé, vull dir, la bona predisposició a mi em sembla bé, però jo us ho demano en el sentit de dir no estava previst en la reunió anterior, no en vam parlar, és a dir, no em posaré en plan reglamentista en aquest sentit, és a dir, és una qüestió de sentit comú. Ens vam trobar fa 15 dies, vam presentar uns plans de treball que vam acordar uns límits de termini que la majoria de vostès van sobrepassar i es va ampliar el termini i per tant jo crec que és una qüestió de planificació, és a dir, jo crec que no és adequat, si vostès ho tenen molt clar, perquè molts de vostès de fet van demanar que tota la comissió fos secreta, això vol d'una reflexió, d'una anàlisi i per tant els demano que davant de la no previsió d'això preveiem un debat sobre, avui havíem parlat sobre les compareixences i entenc que és una qüestió de descuit que no n'haguem parlat, en cap moment a la setmana passada o fa 15 dies vam parlar sobre què passaríem a votar sobre això i els demano des d'una perspectiva de treball i de buscar consensos i de bon treball que no entrem en aquesta qüestió avui, simplement no té més, si hi hem d'entrar hi entrem i si em posen aquesta majoria em sembla que tenen tot el dret i tant. No, el tema és un tema també que es havia parlat de que alguns serien demanats en secret. No vam dir que ho decidíem aquí perquè no hi havia previsió de com es formularia. En tot cas, sí que té una certa lògica. Si hi ha alguns grups que condicionen la seva votació en aquest fet, doncs que debatem primer doncs, aquesta qüestió, perquè si no té sentit que avui votem que compareixin i que després d'aquí 3 setmanes, quan el tinguem aquí, diem no, ara no volem que compareixin perquè no és secret. No? Per tant, té una certa lògica en aquest sentit, no? Si vol, vostè accepta... Bé, doncs m'agradaria que constés en acte la mala praxis, que la convocatòria en cap cas parla sobre aquesta qüestió i que, per tant, hi ha una absència d'informació i que em sap molt greu que no tinguem en compte això, perquè ara mateix la desigualtat i la simetria d'informació sobre el meu vot també és desigual, perquè en cap cas això estava previst ni s'ha anunciat en cap lloc. Sí, de fet avui, com que hi havia la previsió, el debat de la proposta, per tant això és el debat, no? Sí. Hi ha un grup ha plantejat en el debat que el seu vot va condicionat amb el fet que la sessió sigui doncs, en secret o no i per tant és objecte del debat, no? Per tant en aquest sentit això era previsible, de fet a la intervenció quan es va crear la comissió del Parlament algun grup ja es va manifestar en aquest sentit, no? Per tant era bastant obvi que era un tema doncs, que sortiria. Bueno, molt bé. Sí, sí. No, cal que hi entrem més. No?
A veure, senyora Fornells. Sí, però primer de tot, abans m'he descuidat de dir que la diputada Eva Baró substitueix la diputada Najat. I pel que fa en aquest sentit, per part del nostre grup, veiem bé que els membres dels cossos policials que a dia d'avui estan actius per preservar la seva feina i tasca dins del cos policial es pugui fer la seva intervenció que decidim votar secreta. I ens sembla bé la proposta que ha proposat el diputat Nuet de com fer-ho amb aquesta comissió, de votar primer el que ha comentat el diputat Nuet. Molt bé. Senyor Castillo, donava la paraula, però en aquest sentit... Era per dir el mateix que ha dit vostè, senyor president. Alguna altra intervenció en aquest punt? Senyora Portaveus, no? Senyor Rodríguez, no? Senyora Madaula, tampoc? No, entenem les posicions i entenem el que diu la companya de la CUP en respecte a la mala praxis, però també creiem que es pot anar votant un per un i dient si volem que sigui reservada o no. Sí, senyor Rodríguez, senyor Santi. No, sigui quina sigui la fórmula que es decideixi de fer, però per estalviar-me haver d'intervenir en cada una de les 150 i escaig propostes de compareixences per dir si han de ser reservades o no, i anuncio que tota aquella que faci referència en els cossos policials com a testimonis la demanarem que sigui reservada. La resta no és necessària. Sí, és el mateix que ha dit la senyora Fornells en aquest sentit. Em sembla el PSC també diu que sí, també, en aquest sentit. Vostès també? I per tant hi ha una, el senyor Nuet també, sí? Per tant, en aquest criteri els hi sembla bé a tothom, que seria els que són cossos policials com a testimonis, sigui de qui sigui el cos policial, el fet que siguin en actiu o no pot ser un canvi de condicionant o no? Jo crec que és indiferent que estiguin en actiu o que ho hagin estat. Per tant, els hi sembla bé aquest criteri per poder estalviar la votació un per un, de dir tots aquells que són cossos policials, siguin del cos que siguin, i d'allò, però aquests sempre els tindríem en compte que seria votació reservada secreta. Si sembla bé en aquest sentit, hauríem de votar aquest fet. I per tant, podríem fer, doncs sotmetem a votació aquesta proposta que hi ha sobre la taula, tots aquells peticions de compareixences, de testimonis, de cossos policials, s'entendria ja a l'hora de votar que es faci en comissió secreta. Així és la proposta, doncs anem a votar aquesta proposta, si els sembla, a tots els grups. Vots a favor? Vots en contra? I abstencions? No n'hi ha. Queda pres nota? Sí. Sí, doncs el grup de la CUP ha votat en contra i la resta de grups presents, Ciutadans, PSC, PP, Junts per Catalunya, Esquerra i Catalunya en Comú, doncs han votat a favor. Bé, per tant, anem a, doncs, com a forma... Doncs més pràctica, doncs anem a fer, com que no estan agrupats per tipologies, anem a... Sí, senyora Fornells. No, voldríem proposar retirar per part del grup de Republicà quatre peticions nostres. La número 3, la número 6, la 13 i la 14. La 3, la 6, la 13 i la 14. El retiraríem per part del nostre grup. En tot cas, com que hi ha altres grups que sí que continuen proposant aquestes persones, s'haurà de sotmetre a votació igual, sí? Si només hi hagués ells, si només fos ells, hauria de caigut. Hi ha algun altre grup que volgués retirar alguna petició? No? Doncs anem a sotmetre a votació les peticions de compareixença. Vinga, comencem doncs per l'ordre que tenim en el document que s'ha facilitat. Ja no esmentaré doncs qui és el grup proposant, no? Si no, anirem directament a la votació, si els hi sembla. El número 1, Josep Lluís Trapero
I Vázquez és cap dels Mossos d'Esquadra. Vots a favor? Per tant, hi ha unanimitat de tots els grups. Número 2, Pere Soler Campins, exdirector general de la policia. Vots a favor? També hi ha unanimitat de tots els grups. El número 3, Manel Castellví del Peral, comissari dels cos de Mossos d'Esquadra, excap de la Comissaria General d'Informació. Vots a favor? S'ha retirat, però hi ha grups que l'havien proposat. Vots a favor? El grup dels Ciutadans, PSC, PP, la CUP i Catalunya en Comú. I vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Queda aprovada. Senyor Josep Muñoz, cap de la Policia Local de Cambrils, vots a favor? Unanimitat de tots els grups. Senyor Abel Vázquez i Sánchez, intendent major de la Guàrdia Urbana, entenem que és de Barcelona, no? Vots a favor? Aquí no hi ha unanimitat. Per tant, els grups de Ciutadans, PSC, PP, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra, que sí. I vots en contra? Abstencions? Vots, Natàlia, has votat en contra, m'ha semblat? No, no, ah, vale, vale. I abstencions, el grup de Catalunya en Comú. Per tant, queda aprovada. Senyor Lluís Paradell, cap de l'àrea central d'anàlisis de la Comissaria General d'Informació dels cossos de Mossos d'Esquadra. Vots a favor? Ciutadans, PSC, PP, la CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra, per tant queda aprovada. En Rafael Comas, comissari general d'investigació criminal del cos de Mossos d'Esquadra. Vots a favor? Hi ha unanimitat. Número 8, Albert Batlle, exdirector general de la policia. Vots a favor? Albert Batlle. Hi ha Ciutadans, PP, CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. I vots a abstencions? PSC. En queda aprovada. Sí, no? Deu tenir en compte que el vot és ponderat, eh? Deu tenir en compte. Ja el... Després ja, doncs, ja... Bueno, ja mirem amb el gestor exactament, perquè quan hi ha aquests casos de... que no està clar. Vinga, el número 9, en Jordi Jardí, director general d'Administració de Seguretat. Vots a favor? Ciutadans, Catalunya en Comú. Vots en contra? Esquerra i Junts per Catalunya. Abstencions? La CUP i PSC i PP. Aquí ens hem de tornar a mirar el vot ponderat i com queda. El següent, el 10, en Miquel Justo i Medrano, intendent del cos de Mossos d'Esquadra, escrit a la Comissaria General d'Informació. Vots a favor? Ciutadans i la CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra? Esquerra, Junts per Catalunya i abstencions? PSC i PP. Número 11, es havia demanat el sergent en cap d'informació de la regió policial de Terres de l'Ebre, que va ser ferit en la segona explosió del Canar, en el nom del qual no consta. Per tant, vots a favor? Ciutadans i Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions? La CUP, PSC i PP. Número 12, el sotsinspector cap de la unitat dels TEDACs de Mossos d'Esquadra en la data en què es va produir l'explosió al Canar. Vots a favor? Ciutadans, Catalunya en Comú. Vots en contra? La CUP, Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions? PSC i PP. 13 i 14 han decaigut. El 15, Ferran López, cap dels Mossos.
cap dels Mossos d'Esquadra. Vots a favor? Estem al 15 ara, perquè el 13 i el 14, com que només hi havia un grup proposant, ja queden fora. Per tant, anem al 15, en Fernan López queda unanimitat. El 16, en Joan Portals, comissari en cap de la Regió Metropolitana de Barcelona. Vots a favor? Hi ha tots els grups, excepte la CUP, en el vot a favor, abstenció, la CUP. I vots en contra no n'hi ha. El número 17, en Josep Maria Estela, comissari en cap de la Regió Policial de les Terres de l'Ebre. Vots a favor? Tots els grups, excepte la CUP, vots en contra, abstenció, la CUP, abstenció. Número 18, l'Eduard Sallent, Comissaria General d'Informació de Mossos d'Esquadra. Vots a favor? Grups de Ciutadans, PSC, PP, la CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra, Junts per Catalunya i Esquerra. Número 19, Joan Carles Molinero, de la Comissaria Superior de Coordinació Central en el moment dels fets. Vots a favor? En aquest cas hi ha unanimitat de tots els grups. El número 20, el responsable de l'Àrea Central d'Informació Exterior, el nom del qual no consta. Grups, vots a favor? Ciutadans, PSC i Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions? El PP i la CUP. El número 21, Emili Quevedo, la Comissió General Tècnica de Planificació de la Seguretat en el moment dels fets. Vots a favor? Ciutadans, PSC, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra i abstencions, el PP. Número 22, Agustí Pàmies, el cap de la Comissaria de Mossos d'Esquadra de Cambrils. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra, abstencions, PP i la CUP. El número 23, l'agent responsable de l'operatiu de Mossos d'Esquadra en la investigació de l'explosió... Perdó, no. Sí, els casos que es vol ponderat han de calcular-ho i, per tant, millor, si els hi sembla, quan hagi calculat el gestor, ho passarà per tenir tots més clar, que no haguéssim una confusió en aquests que hi ha la votació més justa a nivell de vots físics. Estàvem al 23, dèiem l'agent responsable de l'operatiu de Mossos d'Esquadra, la investigació de l'explosió de les cases d'Alcanar, que no té nom, vots a favor, Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú, vots en contra, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra, i abstencions, el PP. Número 24, Antoni Sánchez, de la Sala Regional de Comandament. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions, la CUP i el PP. Número 25. El representant del cos de Mossos d'Esquadra a la sala conjunta de comandament de Barcelona el dia 17 d'agost de 2017, el nom del qual no consta. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions, la CUP i el PP. Passaríem al punt 26. En Joan Miquel Aguilar Benito, representant de la Guàrdia Urbana a la Sala Conjunta de Comandament de Barcelona el 17 d'agost de 2017. Vots a favor? Ciutadans, PSC. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions? Catalunya en Comú, la CUP i el PP. El 27, en David Boneta, de la Regió Policial del Camp de Tarragona. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions, la CUP i el PP. Número 28, el responsable de l'operatiu de cos de bombers en la investigació de l'explosió de les cases d'Alcanar, el nom del qual no consta. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra i abstencions, el PP. Número 29, en Sebastián Trapote, el cap de la Policia Nacional. Vots a favor? Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra? El PP i abstencions, PSC i Ciutadans. El número 30,
L'Àngel Gozalo, cap de la Guàrdia Civil de Catalunya. Vots a favor. Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. PSC i Ciutadans. El número 31, el cap de la Divisió d'Afers Interns del Cos de Mossos d'Esquadra, el nom del qual no consta. Vots a favor. Ciutadans, la CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, Junts per Catalunya, Esquerra i abstencions, el PSC. Número 32, Francesc Xavier Martí, sotsinspector de la Policia Local d'Alcanar. Vots a favor. Ciutadans, PSC, PP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. I el 33, en Carles Lara Rangel, sotsinspector de la Policia Local de Sant Carles de la Ràpita. Vots a favor. Ciutadans, PSC, PP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions, no, i la CUP. En contra, la CUP, perdó. Passaríem a l'apartat B, àmbit d'actuació del polític tècnic. Recordeu, per fer anàlisi de les decisions polítiques i tècniques que es van prendre en el moment dels atemptats. El número 34, l'Amadeu Requesens, comissionat de Seguretat i Prevenció de l'Ajuntament de Barcelona. Vots a favor. Aquí hi ha unanimitat per part de tots els grups. El 35, en César Puig, exsecretari general del Departament d'Interior. Vots a favor. Aquí hi ha tots els grups, excepte... Ah, no, perdó. Ciutadans, PSC, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú, abstencions, PP i vots en contra, Junts per Catalunya. El número 36, perdó. Ah, sí, vale, sí. Vots en contra, Junts per Catalunya i abstencions, el PP. El 36, en Joan Delort, director general de Protecció Civil, en el moment dels fets. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. PP, la CUP i Esquerra. El 37, en Josep Lluís Olivera Serrano, el director del Centro de Inteligencia contra el Terrorismo y el Crimen Organizado del CITCO. Vots a favor. PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra, PP, abstencions, Ciutadans. El 38, en Manuel Navarrete Paniagua, director del Centre Europeu contra el Terrorisme Europol. Vots a favor. PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra, PP, abstencions, Ciutadans. El 39, Juan Ignacio Zoido Álvarez, exministre de l'Interior. Vots a favor. Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions, PSC i Ciutadans. El 40, Josep Enric Millo, exdelegat del govern espanyol a Catalunya en el moment dels fets, bueno, en el moment dels fets, delegat, el número 40. Encara no és exdelegat, encara. Vale. Doncs anem a votació. Vots a favor. Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. El PP, abstencions. PSC i Ciutadans. Número 41, en Fèlix Sant Roldán, director del Centro Nacional d'Intel·ligència. Vots a favor. Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions, PSC i Ciutadans. Número 42, Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos. Tenim... Sí, senyora Madaula. Sí, vull fer constar doncs, que hi ha alguns grups que han demanat com a expert i altres com a testimoni, i això s'hauria d'aclarir amb què en votem en cada cas perquè el vot seria diferent. En tot cas, doncs, anem a votar-lo, en aquest cas, com a testimoni, i després haurem de votar, o vol fer una intervenció o vol votar. Sí, digui. No, no, nosaltres som un dels grups proposants com a testimoni, però no tenim cap inconvenient de que passi a la condició d'expert, per la nostra part. No sé si el grup socialista
estan en la mateixa situació. A nosaltres no ens importa que el senyor Vendrell vingui com a expert. PSC té algun inconvenient? No? Per tant, si us sembla bé, el votem aquí, però entenem que vindran al bloc d'experts. Per tant, Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? La CUP i PP. El següent, el 43, Enric Hernández, director del Periódico. Vots a favor? Ciutadans, PSC, CUP, Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? PP i Junts per Catalunya. Número 44, en Joaquim Forn, exconseller del Departament d'Interior. Vots a favor? Ciutadans i Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions? PP, PSC i la CUP. 45, en Jordi... Perdó, el senyor Rodríguez. Mana? Ah, saps si està clar? El senyor... Sí, perdó. Senyor Jordi Gené, número 45, exconseller del Departament d'Interior. Vots a favor? Ciutadans, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions? PSC, PP i CUP. Número 46, en Juli Gendrau, director general de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament en el moment dels fets. Vots a favor? Ciutadans, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions? PSC, PP i la CUP. Número 47, Montserrat Rovira i Jarque, directora del Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra i abstencions? PP i la CUP. Número 48, en Rafael Álvarez, responsable de la unitat del Servei de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvament de Barcelona, que va ser responsable de l'operatiu el 17 d'agost. Vots a favor? Ciutadans, CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions? PSC i PP. Número 49, en Diego Pérez de los Cobos, exrepresentant del Ministeri d'Interior espanyol a la Junta de Seguretat de Catalunya. Vots a favor? Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? El PP, abstencions, PSC i Ciutadans. El 50, el Nuredini El Faji, persona que compartia habitatge amb l'imam Es-Satí a Ripoll. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? La CUP i el PP. Ah, sí, hi ha uns quants que, si els sembla, podríem agrupar, perquè hi ha un sol grup proposant. Del 51 al 66, que tenen vostès relacionats, són tots proposats per un sol grup. Hi ha algun inconvenient en què es pogués votar per junts? Sí. Perdoni, només una cosa, que el número 65, Patricia Plaja, o Plaja, no ho sé, diu que és cap de comunicació i ja no ho és. És ex-cap. Oi? Hi hauria algun inconvenient per votar tot aquest bloc? O els... Sí, senyor Santi Rodríguez. Només el 66 a part. El 66 a part. Per tant, fem una proposta del 51... Ah, perdó, Junts per Catalunya, Aurora. Bé, nosaltres voldríem votar del 60 al 65 a part, perquè bueno, si considerem que si no... Hi haurà massa i em sembla que hi ha alguns que podrien ser substituïts per uns altres. Vull dir que tenen els càrrecs bastant similars per votar-los tots junts i que hagin de venir tots. Sí, la nostra proposta dins d'aquest bloc que presenta el grup parlamentari republicà és votar conjuntament
des del 51 fins al 62. Per tant, ens sembla que ens assolapem amb algun altre grup. Senyora Fornells. Sí, des del grup republicà, per agilitzar una mica la comissió i perquè també considerem que potser hi ha molts experts i molts testimonis en aquest sentit, retiraríem el punt 61-62 i concentraríem amb el 60, la part internacional. Doncs fem una proposta de votació conjunta del 51 al 60. Sí, perdó, senyora Madaula. En el cas del punt 63 hi ha dues persones. Sí, són periodistes de Público, que deuen treballar junts, no? Entenem? Sí, sí, hi ha la proposta, si ningú té inconvenient, no? Per tant, si li sembla, fem del 51 al 60, que sembla que tothom pot votar, si el posicionament pot ser el mateix, els relaciono. Germán López, José Manuel Delgado, José Antonio Nieto, Joan Carles Ortiz, Fernando Santafé, Soraya Sáez Santa María, Alfonso Dastis, José Manuel García y Federica Mogherini y l'Antoni Missiroli. Doncs fins al 59, sense el 60, vinga. Doncs fem una votació, si hem estat més estona discutint que no votant. Doncs fem aquest bloc del 51 al 59, vots a favor. Vots a favor, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra, el PP i abstencions, PSC i Ciutadans. Passem al 60, Antoni Missiroli, de l'Institut d'Estudis de Seguretat de la Unió Europea, vots a favor, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra, abstencions, Ciutadans, PP i la CUP. El 63, 64, 65, també poden anar junts, si els sembla, tal com dèiem. No? Doncs 63 a part. Doncs 63, en Patricia López i Carles Enrique Sayo, periodistes del Público, vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra, abstencions, el PP. El 64, anem més ràpid si anem a un, quasi bé. El 64, el Rec Miquel Imatxi, periodista de New York Times, vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra. Abstencions, PSC, PP, la CUP. I el 65, Patricia Plaja, que era la cap de comunicació del cos de Mossos d'Esquadra en el moment dels atemptats, vots a favor. Ciutadans, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra. Abstencions, PSC, PP, Junts per Catalunya. Passem al punt 67, en Josep Ginesta, que també consta que també ha estat citat també com a expert. Ai, perdó, el 66, perdó. Amics de la Rambla, l'associació Amics de la Rambla, també no consta la persona concreta, hauríem també, doncs, anem a vots a favor. Ciutadans, PP, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra, abstencions, PSC i la CUP. 67, si Josep Ginesta, secretari general de Treball, Afers Socials i Família, que també consta també com a expert en la llista. Hi ha algun inconvenient que també se'l citi com a testimoni? No? Per tant, anem a votar la seva presència com a testimoni. Vots a favor? S'ha decidit si és com a testimoni o com a expert? Es vota com a testimoni. Després el tornem a votar com a expert si no hi ha cap intervenció en aquest sentit. Per tant, com a testimoni, vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú, vots en contra, Esquerra, Junts per Catalunya i abstencions, la CUP i el PP. El 68, Lluís Baulenes, secretari general d'Ensenyament, que també després tornarà a sortir com a expert, també citat. En aquest cas, la proposta és com a testimoni, vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú, vots en contra, Esquerra, Junts per Catalunya, abstencions, la CUP i el PP. El 59, en David Alvira, director general de CatSalut, vots a favor.
Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú, vots en contra, Esquerra, la CUP, Junts per Catalunya, abstencions, el PP. El 70, en Bernat Valls, director general d'Acció Cívica i Comunitària, vots a favor, Ciutadans, CUP, Junts, Catalunya en Comú i PSC, vots en contra, abstencions, Esquerra i Junts per Catalunya. El 71, el responsable de l'operatiu de cos de bombers en la investigació de l'explosió de les cases d'Alcanar, el nom del qual no consta. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Esquerra, CUP i Junts per Catalunya. Abstencions, el PP. 72, el responsable de sala del centre d'atenció de trucades 112. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, CUP i Esquerra, abstencions, el PP. 73, responsable de l'Oficina de Coordinació Antiterrorista del Govern de l'Estat en el moment dels fets, el nom del qual tampoc consta. Vots a favor, Catalunya en Comú, PSC. Vots en contra, PP, Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions, Ciutadans i CUP. 74, en Miquel Rovira Comas, primer tinent d'alcalde, regió delegat de Benestar i Família, Gent Gran i Esports, l'Ajuntament de Ripoll. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Esquerra, tots, unanimitat. 75, Lluís Mauri, periodista. Vots a favor. Ciutadans, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Esquerra, Junts per Catalunya. Abstencions, PP i Natàlia. És a favor? Ah, perdó. Sí, sí, no sé si ho havia dit o no. Sí. Sí. Perdó, eh? Sí. El 76, Salvador Burguet, el CEO de l'assessoria d'intel·ligència consultora de seguretat. Vots a favor. Ciutadans, Catalunya en Comú. Vots en contra. Ai, PP en favor, eh? Vots en contra. Esquerra, Junts per Catalunya. Abstencions, la CUP i PSC. 77. Sònia Núñez Rivera, jutgessa del jutjat de primera instància i instrucció número 2 d'Amposta. Vots a favor. Ciutadans, Catalunya en Comú i PP. Vots en contra. Esquerra, Junts per Catalunya. Abstencions, CUP i PSC. 78. Eugeni Zambrano, secretari d'Administració Local del sindicat CESIF. Vots a favor. Catalunya en Comú, la CUP, PP i Ciutadans. Vots en contra. Esquerra, Junts per Catalunya. Abstencions? No consta. Socialistes, en aquest cas? Abstenció, perdó. Eh? Vale. Seguim. 79. Antoni Castejón, secretari general del sindicat de Mossos d'Esquadra. Vots a favor. Ciutadans, CUP, Catalunya en Comú i PP. Vots en contra. Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions, PSC. Número 80. En Pere García, secretari general del sindicat autònom de la policia. Vots a favor. Ciutadans, PP, CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions, no en consten. 81, Mònica Trias, l'Associació d'Antics Paradistes de les Rambles. Vots a favor. Ciutadans i Catalunya en Comú, IPP. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions, PSC. Natàlia, no, sí, abstenció, eh? Entenem? El 82, Joan Jiménez, president dels quioscs de premsa de la Rambla. Vots a favor. Ciutadans, PP i Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra, abstenció, la CUP. Perdó, i PSC, perdó. El 83, José Moya, president de Floristes de la Rambla. Vots a favor. Ciutadans, PP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions, PSC i la CUP. Passem al grup d'experts.
Com saben, són compareixences per fer una anàlisi de l'impacte del jihadisme a les societats occidentals. Passem al 84. La Musa Burekba, investigador sènior del CIDOB. Vots a favor. Perdó, sí, Natàlia. En aquesta matèria havíem dit que tindríem en compte la qüestió de gènere. Llavors proposaria, votem, veiem com queda i ens comprometem també a poder, o podríem fer rectificació si calgués. És a dir, que si amb la metodologia que estem votant, que no va debatem i tot plegat, ja em sembla bé continuar-ho així, però com faríem una correcció en el cas que fruit d'aquesta votació quedés totalment descompensat amb experts que a vegades es dupliquen i es solapen matèries i que havíem dit que la qüestió de gènere es tindria en compte i la paritat. Sembla a tots els grups correcta aquesta proposta. Sí. Per tant, votem, veurem com queda al final i en tot cas corregim. Correcte. Sembla 84, Musa Burakba, investigador sènior del CIDOB, vots a favor. Crec que hi ha unanimitat a tots els grups. El 85, Elisabet Ortega i Arribas, és la directora del Consorci de Benestar Social del Ripollès, vots a favor. Hi ha unanimitat també. El 86, Lourdes Vidal, directora de l'àrea del món àrab i mediterrani de l'Institut Europeu de la Mediterrània, vots a favor. Hi ha unanimitat també. El 87, en Jofre Montoto, és antropòleg i periodista expert en jihadisme. Vots a favor. Ciutadans, PSC, PP, Junts per Catalunya, a favor. Vots en contra. Abstencions. La CUP i Esquerra i Catalunya en Comú. Votat a favor, perdó. El 88, Mohamed El Chakdouni, és la Unió de Comunitats Islàmiques de Catalunya. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. El PP. El 89, Fernando Reinares, és investigador del Real Instituto del Cano. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Junts per Catalunya, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. Esquerra i PP. El 90, Diego Muro, professor del Centre per l'Estudi del Terrorisme i la Violència Política de la Universitat de Sant Andrews, investigador sènior associat al CIDOB. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? PP i la CUP. El 91, en Lluís Baulenes, que també abans ja ha sortit citat com a testimoni. És el secretari general del Departament d'Ensenyament. L'hem de tornar a votar, si ja ve com a testimoni. L'hem votat com a expert al final, no? Per tant, ja és el que hem votat abans com a expert, eh? Per tant, ja està votat. Però, sí, però aquest és el que hem dit que el passàvem a expert. Eh? No és aquest el que hem dit que passàvem com a expert? Ah, era el Vendrell, perdó, sí. Era el Vendrell de fer religiosos, per tant, aquest l'hem de continuar votant, eh? Perdoneu. Per tant, és en Lluís Baulenes, que és el secretari general del Departament d'Ensenyament. Per tant, l'hem de votar, com en aquest cas, com a testimoni. Ai, perdó, com a expert, eh? Perdó. Vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, PSC, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. No n'hi ha. Abstencions. PP i la CUP. Ara el 92, l'Enric Vendrell. Aquest sí que ja l'hem votat i hem dit que el votàvem com a testimoni, eh? Ai, com a expert. Per tant, ja està votat. Per tant, 93. Joan Anton Mellón, catedràtic de Ciències Polítiques i de l'Administració, especialista en radicalització terrorista. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. PP i Junts per Catalunya. El 94, Núria Perpinyà, és la tècnica d'Educació, Convivència i Participació de l'Ajuntament de Ripoll. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. El PP. 95,
En Jordi Moreres, Palenzuela, és professor de la Universitat Rovira Virgili. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? El PP. 96. Luca Gervasoni, president de l'Institut per a la No Violència, Novacat. Vots a favor? Ciutadans, PSC, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? PP i Junts per Catalunya. 97. Ignasi Cembrero, és periodista i politòleg, expert en el Magreb i Orient Mitjà, coordinador del MEDA, el programa de la Comissió Europea de Suport a la Societat Civil en la illa sud del Mediterrani. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions? PP i la CUP. 98. Eugeni Zambrano, secretari autonòmic d'Administració Local i de Forces i Cossos de Seguretat de Catalunya de la Central Sindical Independent de Funcionaris. Vots a favor? Ciutadans, Catalunya en Comú i PP. Vots en contra? Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions? PSC i la CUP. 99. En David Garriga, criminòleg, expert en jihadisme. Vots a favor? Ciutadans, PSC, PP, Catalunya en Comú. Vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra. Abstencions? La CUP. El 100. Armand Caldero, director general de presons, en el moment dels fets, per parlar del programa Prodera. Proderai. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? Abstenció, la CUP i el PP. El 101. Carola Garcia, investigadora del Real Instituto Elcano. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? Esquerra i PP. 102. Lorenzo Vidino, professor de la Universitat George Washington. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? No n'hi ha. Abstencions? La CUP i el PP. El 103. Manuel Torres, és professor de la Universitat Pablo Olavide, de Sevilla. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? La CUP, PP i Esquerra. 104. Khalid Kiat, és el president de l'oratori FAZ de Ripoll. Vots a favor? Ciutadans, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? PSC i PP. El 105. Ali Yassin, és el president de la comunitat islàmica An-Nur de Ripoll. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? El PP. El 106. Mohamed El Harbak, que és l'excònsol del Marroc a Girona. Vots a favor? Ciutadans, Junts per Catalunya, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? PSC, PP, CUP i Esquerra. El 107. Oriol Amorós, secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya en el moment dels fets. Vots a favor? Junts per Catalunya, Ciutadans, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? La CUP, PSC i PP. 108. Joseba Achotegui, és el psiquiatre fundador de Sant Pere Claver, especialista en joves, migracions i el síndrome d'Ulisses. Vots a favor? Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? Abstencions? El PP i la CUP. El 109. Peter Newman, és director fundador del Centre Internacional de l'Estudi de la Radicalització i la Violència Política al King's College de London. Podem fer tots junts? Són tots propostes d'un sol grup. Els hi semblaria bé fer-los a tots junts o hi ha algú que tingui algun inconvenient amb algun? El 108, el 125? Perdó, el 109 o el 125
són tots experts proposats per un sol grup. Si poguéssiu tenir tots el mateix posicionament, els podríem fer tots junts. Us sembla bé? Hi ha algun inconvenient? No, ens passem a votar tots aquests, des del Peter Newman fins al 125, amb Mustafa Aulat. Els teniu a la vostra relació, per tant, no fa falta llegir-los. Anem a vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PSC, PP i la CUP. El 126, Eduardo Martín de Pozuelo, coordinador de l'àrea de terrorisme a La Vanguardia. Vots a favor. Ciutadans, PSC, PP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. 127. Eduard Soler és investigador sènior i coordinador científic del projecte Menara del CIDOP, expert en seguretat regional del Mediterrani. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, Junts per Catalunya, CUP i Esquerra. 128, Miquel Àngel Ballesteros, director general de l'Institut Espanyol d'Estudios Estratégicos. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, Junts per Catalunya i Esquerra. El 129, Javier Lesaca, és investigador de l'Observatori Internacional d'Estudios sobre el Terrorisme, expert en captació. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. 130. Sami Nahir és politòleg, filòsof i sociòleg, expert en moviments migratoris. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, la CUP i Esquerra. Junts per Catalunya, no sé què... A favor, però hem d'afegir a favor. Si no, que heu aixecat el dit més tard, ja no sabia si... Sí, a favor. Sí. 131, Jordi Bordes, periodista. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. 132, Josep Ginesta, secretari general del Departament de Treball. En aquest cas, petició com a expert i no com a testimoni. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. El 133, Rafael Ribó, síndic de Greuges de Catalunya. Vots a favor. Ciutadans, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra, abstencions, PSC, PP i Junts per Catalunya. 134, Mario Toboso, doctor en Seguretat Internacional i professor en Terrorisme i Antiterrorisme a la UB. Vots a favor, Ciutadans, PSC i Catalunya en Comú, vots en contra, abstencions, PP, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra. 135, Anna Teixidor, periodista especialitzada en xarxes de radicalització terrorista. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions, PP i Esquerra. 136, Emilio Lamo de Espinosa, president del Real Instituto Elcano. Vots a favor. Ciutadans, la CUP i Catalunya en Comú. Vots en contra. Vots en contra el PP, perdó. Abstencions, PSC, Junts per Catalunya i Esquerra. 137, la xarxa veïnal Somripoll, sense cap nom en concret. Un moment. El 136, Emilio Lamo Espinosa, ha votat en contra del PP. Sí? Doncs seguim, doncs. Xarxa 137, xarxa veïnal Somripoll, sense cap nom en concret. Vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, CUP, Esquerra i Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions.
Contra, el PP. I abstencions, el PSC. 138, la unitat contra el feixisme, de Ripoll. Vots a favor. La CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. El PP, abstencions. Ciutadans, PSC i Junts per Catalunya. I Ciutadans. No, perdó, Ciutadans, PSC i Junts per Catalunya. 139. Per alguna cosa? No. 139. Fàtima Taleb, regidora de l'Ajuntament de Badalona. Vots a favor. Ciutadans, CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. PSC, Junts per Catalunya i Esquerra. 140. Jean-Pierre Filiu, professor a Ciències Polítiques de la Universitat de París, especialista islamòleg i estudis sobre l'islam contemporani i organitzacions jihadistes. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. Esquerra. Ja m'he perdut, aquí. 141. La Fàtima Atar, Departament d'Antropologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. Junts per Catalunya. 142. Albert López Bragados, Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. Esquerra i Junts per Catalunya. 143. Xavier Giró i Antoni Castel, coordinadors del Màster en Comunicació de Conflictes Armats, Pau i Moviments Socials de la Universitat Autònoma de Barcelona. Vots a favor. Ciutadans, PSC, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. El PP, abstencions. Junts per Catalunya i Esquerra. 144. Sònia Andols, professora de Ciències Polítiques de la Universitat de Barcelona i ESADE. Vots a favor. Ciutadans, PSC, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. PP i Junts per Catalunya. 145. Luz Gómez, professora d'Estudis Àrabs i Islàmics de la Universitat Autònoma de Madrid. Vots a favor. Ciutadans, PSC, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. El PP. Abstencions. No n'hi ha. 146. Sirin Adibi, investigadora del Taller d'Estudis Internacionals Mediterranis de la Universitat Autònoma de Madrid. Vots a favor. Ciutadans, PSC, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP. Abstencions. Junts per Catalunya. 147. Txell Bregulat, de l'entitat So de Pau. Vots a favor. Ciutadans, CUP, Esquerra, Junts per Catalunya i Catalunya en Comú. Vots en contra. PP. Abstencions. PSC. 148. Jordi Armadans, del Centre de l'AS. Vots a favor. Ciutadans, CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. No n'hi ha. Ah, sí, perdó, PP. I abstencions. PSC, Junts per Catalunya i Esquerra. El 149, de l'Stockholm International Peace Research Institute, sense nom. Vots a favor. Ciutadans, la CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. PSC, Junts per Catalunya i Esquerra. El 150, Mustafa Hashimi, l'Espai Antiracista de Girona i Sal, coordinador del Màster en Racisme. Coordinador del Màster de Racisme. Vots a favor. Ciutadans, CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP, abstencions. PSC, Junts per Catalunya i Esquerra. El 151. David Odalric, de Caixal i Mata, doctor en Història Contemporània, especialista en jihadisme i director general d'Espanya de CECINDEF. Vots a favor. PP i Catalunya en Comú i Ciutadans. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP.
Abstencions, PSC. En 152, David Garriga, especialista en terrorisme de teologia i jihadista i president de la Comunitat d'Intel·ligència i Societat Global. Global, perdó. Que sense ulleres ja vaig perdent el d'allò, ja. Vots a favor? Ciutadans, PSC, PP, Catalunya en Comú, vots en contra, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra, i abstencions, no n'hi ha. Molt bé, per tant, amb això haurem acabat aquesta llista de 152 persones. Per tant, quedaria pendent de posar en valor doncs, el vot ponderat per saber exactament doncs, els que queden aprovades, això ens ho passarà doncs, el gestor. I si hagués, després passaria amb el tema de testimonis, també la proposta que s'ha efectuat de valorar doncs, com queda de la compensació de gènere per poder doncs, fer una correcció ampliant o reduint, en tot cas quan tinguem reduint. La lletrada ens proposa reduir. Sí, senyora Fornells. No, com que hi ha molts testimonis, alguns podrien fer aportació documental, com es va dir a la reunió passada. I llavors hauríem de decidir quins vinguessin presencialment. Llavors, hauríem de fer primer veure com queda el tema de la composició, d'escollir després si fem alguna reducció o ampliació en aquest sentit, no? per equilibrar el que proposava la companya Natàlia, no? I després a partir d'aquí faríem la proposta també de quins d'aquests se'ls demana compareixença física, o quins d'ells que facin una aportació, i d'aquells que tinguin compareixença física, alguns potser demanaran fer-ho també, tenint en compte que podran fer-ho per mitjans telemàtics també, per tant s'ho ha de tenir en compte també això. No? Quan tinguem tot això una mica més clar, per tant, faríem, si els sembla, quan tinguem la documentació aquesta la passaríem als portaveus, i proposaríem una següent reunió de portaveus per equilibrar aquest resultat final i començar a fer doncs, una proposta de quines compareixences estimen que se'ls demani que siguin en forma d'aportació documental o telemàtiques. I a partir d'aquí ordenaríem ja les peticions, no? Per començar a fer les compareixences. Si sembla bé que ho fem així? Sí. Per tant, si poguéssim anar de pressa la setmana que ve, buscant un encaix al mig del ple que tenim dimecres, proposaríem de fer una trobada de portaveus una estona per poder tenir aquest retorn del que s'ha aprovat, del que no s'ha aprovat, i valorar la comissió aquesta de testimonis. Els hi sembla bé? Sí? I amb els portaveus ja proposaríem una data ja en funció del que el gestor també puguem començar a demanar compareixences. Proposaríem una data ja per començar les primeres compareixences, si els hi sembla. Sí? Alguna intervenció per part d'algun grup. Hi ha tota la part de documentació, la tenen també relacionada. Si hi hagués alguna documentació que no hi hagués consens, o els hi sembla que tot és correcte també, tots els grups. Sí, la senyora Fornells. Sí, pel que fa a la documentació número 2 de les actes de la Junta Local de Seguretat de Barcelona, des del desembre del 2016, demanaríem si pogués ser des de que es va acreditar l'alerta 4 de nivell terrorista, que no sé exacta la data, però si és anterior al desembre del 2016, si es pogués demanar les actes des de quan es va acreditar l'alerta 4 de terrorisme. Alguna esmenció de la taula? Nosaltres demanaríem votar la documentació. Votar la documentació, sí. Doncs votem la documentació, si els hi sembla. Aquest punt que proposava la senyora Fornells el considerem introduït amb el text, si els hi sembla, o hi ha alguna... No, perquè és el que hi ha posicions diferents. Per tant, el punt 2, recordeu que serà des de la data en què es decreta l'alerta 4. Per tant, punt 1. Informe de la Direcció General de la Policia sobre les conclusions d'anàlisi efectuat en relació als atemptats i les conclusions de millora que se n'extreuen. Vots a favor? Ciutadans, PP, CUP, Catalunya en Comú, vots en contra? Junts per Catalunya, Esquerra, abstencions? PSC. El punt 2. Actes de la Junta Local de Seguretat de Barcelona des de l'alerta 4. Vots a favor? Ciutadans, PP, Junts per Catalunya, Esquerra, Catalunya en Comú, vots en contra? Abstencions? PSC. La CUP, que sí, Natàlia? Aquest punt? A favor. Ah, vale. Ja.
Has apuntat? Sí, vale, vale. Sí, és error meu ja, perquè... El 3. Ministeri de l'Interior d'Espanya. L'acte i anexos de la Junta de Seguretat del 10 de juliol del 2017. Vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. Abstencions. Vots en contra, PP. Abstencions, PSC. El número 4. Acte de la reunió de la taula de coordinació policial celebrada a Madrid l'última setmana del mes de maig de 2017. Vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PP i... En contra, eh? Sí. I abstencions no n'hi ha. El número 5. El cos de Mossos d'Esquadra, amb l'adopció de les cauteles corresponents, quan les actuacions policials es trobin en secret de sumari, dels atestats policials elaborats pel cos i remesos als jutjats corresponents i jutjats de guàrdia, jutjats de central d'instrucció en relació a les intervencions policials amb resultat de mort a Cambrils i Subirats. Vots a favor. La CUP, Catalunya en Comú i el PP. Vots en contra. Junts per Catalunya, Esquerra i PSC. Abstencions. Ciutadans. Número 6. Sol·licitar al cos de Mossos d'Esquadra còpia dels atestats elaborats internament per la Divisió d'Afers Interns sobre l'actuació del cos de Mossos d'Esquadra en relació a les intervencions amb resultat de mort a Cambrils i a Subirats. Vots a favor. La CUP, Catalunya en Comú. Vots en contra. PSC, PP, Junts per Catalunya i Esquerra. Abstencions. Ciutadans. El punt 7. Sol·licitar al cos de Mossos d'Esquadra la còpia de tots els protocols interns que es van activar i utilitzar en el transcurs dels fets de Barcelona, Cambrils, el Penedès i Alcanar. Vots a favor. Ciutadans, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra. PSC. Abstencions. PP. El número 8. Sol·licitar al cos de Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil i el Cuerpo Nacional de Policia que informin el número d'efectius que tenien destinats l'any 2017 i els que tenen destinats en l'actualitat a unitats d'informació ubicades a Catalunya i que tinguin com a objectiu la investigació i la persecució del terrorisme jihadista. Vots a favor? Ciutadans, Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra, Catalunya en Comú. Vots en contra? PSC i PP. Abstencions no n'hi ha. Natàlia, volia intervenir. Bé, en relació a la votació sobre la documentació, si fos possible, entenem que sobre la documentació sol·licitada en els punts 5, 6, especialment en els punts 5 i 6, si fos possible demanar la justificació del vot en contra, perquè entenem que és una documentació indispensable per poder fer una anàlisi i una investigació adequada de tots els fets que es van donar durant els dies dels atemptats i, per tant, si es pot justificar el vot per part dels grups Junts per Catalunya, PSC i Esquerra, que hi han votat en contra, si us plau. Sí, el senyor Rodríguez. No, posats a demanar explicacions, perquè em sembla molt encertada la petició que fa la representant de la CUP, jo també demanaria que es justifiquessin els vots en contra de totes aquelles propostes de compareixença que ha fet el nostre grup parlamentari que s'han votat en contra, per part d'aquells grups que han votat en contra. Molt bé, alguna intervenció per part dels grups que senten al·ludits? El PSC, senyor Castillo. No, jo sí donaré una petita explicació, i és que és el nostre criteri perquè està subjecte encara a qüestions judicials i perquè creiem que són matèries pròpies de tractament reservat. És a dir, si se'ns hagués dit, escolta, amb aquesta documentació tractem-la de manera reservada, segurament haguéssim dit que sí. Però... Diu literalment, disculpi, li llegeixo literalment, diu, sol·licitar al cos de Mossos d'Esquadra amb l'adopció de les cauteles corresponents quan les actuacions judicials es trobin sota secret de sumari dels atestats policials elaborats, etc. De fet, ho diu literalment. Llavors entenc que segons l'argument que ha fet hauria de rectificar el seu vot, no? Senyora Natàlia, sí. Disculpi, i no sé si és adequat ara tenir aquest debat, jo entenc que sí, i si no m'ho diuen, sisplau. És a dir, no té cap coherència la resposta que ha donat, perquè, no acabo, disculpi'm,
perquè de fet hem votat que tot allò corresponent als testimonis dels cossos policials, han votat vostès i han tingut una majoria, serien treballats en matèria secreta. Entendríem doncs, que tot allò que es trobi sota secret de sumari també es tractaria de forma reservada segons els seus criteris, i nosaltres volem fer constar, i ho farem constar en les properes comissions també, que haver bloquejat tenir aquesta informació deixa la comissió d'investigació coixa d'investigar concretament les morts de les persones assobirats i assobirats, bàsicament, i sí, assobirats era. No, i a Cambrils. I a Cambrils. I que entenem que perd riquesa, perd rigor la comissió amb aquest bloqueig en contra de tenir la informació referent a aquestes morts, i que no hem rebut resposta a la pregunta sobre l'argumentació en contra, i en tot cas, evidentment, són lliures de votar el que vulguin i aquesta justificació és prou legítima perquè no cal que insisteixin. En tot cas, no hi entenem i volem fer-ho constar, i per això agafo la veu, que el que hi ha és un bloqueig per no entrar a fons en una qüestió que per nosaltres és prioritària en aquesta comissió, i així ho insistirem, que és investigar tot allò que ha afectat i totes les morts que han afectat aquests atemptats i aquesta violència policial. Perquè fa la pregunta del PP, són també criteris del nostre grup el votar a favor o en contra sobre les posicions, i especialment hi ha una qüestió de gènere principal que, com bé saben, ens mou a l'hora de decidir com queda equilibrada la compareixença, les compareixences d'aquesta comissió. El senyor Castillo per al·lusions, després el senyor Maragall. Sí, a veure, jo he donat dos arguments, un d'ells no li ha agradat, l'altre és el de la matèria reservada. Un era el del subjudice, vostès diuen aquí, efectivament, quan amb totes les cauteles corresponents a les actuacions judicials que es troben sota secret de sumari. És a dir, per mi és un cant del sol, perquè si tot es troba sota secret de sumari, per moltes cauteles no podran donar-li cap informació. Per tant, nosaltres, pel bé del debat en aquesta comissió i per fair play i la responsabilitat que creiem que tenim en aquesta comissió, nosaltres el que els oferim és, si volen tractar i debatre aquesta documentació, la petició d'aquesta documentació, en un foro reservat, tindran el nostre recolzament per fer-ho. I li oferim això. Senyora Sánchez, per al·lusions. Demanaria la lletrada, és a dir, que quan es parla de... És una pregunta per ignorància total, ja saben que soc supernova i per tant faré moltes preguntes. Quan, per exemple, en la votació que hem dit que serien secretes totes aquelles compareixences de testimonis dels cossos policials, entenem que això són matèries secretes. Pel que fa a la documentació, se li pot aplicar el mateix criteri? En principi. Per tant, no sortiria d'aquí. Una altra qüestió és que des del mateix jutjat es permeti que surti el tema a fora, perquè, clar, respecte al jutjat i a les parts, quan es de... a veure, quan en aquest país, quan es declara secreta una documentació en un jutjat, normalment inclús les parts no tenen accés. La qual cosa no passa en altres països, però aquí passa així. Llavors podria ser que tampoc nosaltres no tinguéssim accés encara que ho demanés la comissió. Podria passar això, vull dir que llavors no tenia... Ara bé, si ens permetessin l'accés i el tinguéssim, el que significaria és que es quedaria a dintre de la comissió, quedaria aquí secret com a dintre de la comissió. Per tant, que no podria haver-hi cap filtració, però esclar, això, les mesures o les filtracions, clar, nosaltres no podem amb això assegurar-ho, que no en pugui haver-hi per part d'algun grup, clar. Senyora Sánchez, i jo soc la senyora Madaula, vol replicar? Sí, respecte a l'oferiment que feia el grup del PSC, entenc que amb aquest aclariment, vull dir, nosaltres acceptem aquest oferiment de mantenir. De fet, acceptem la majoria sobre voler que volen tractar qüestions secretes. Ja entenem que hi ha una intencionalitat, que és que segurament potser hi hauria, pel que fa a les compareixences, nosaltres hi hem votat en contra, però podria ser més fàcil que la gent accedís a compareixer en un marc secret i tot plegat, d'acord? Llavors entenem que pel que fa a la documentació s'aplicaria el mateix criteri i no hi veuríem problema, i per tant obriria la porta a rectificar amb els condicionants i les dificultats que hi ha i que som conscients, i per això ho hem ficat literalment. És a dir, és molt probable que hi hagi una bona part d'allò que és substancial que el mateix jutjat no ens ho faciliti, i en som conscients. Ara bé, ni tan sols intentar-ho per part, insisteixo que recollim l'oferiment del PSC, i m'agradaria veure si hi ha capacitat de modificar i intentem allò que puguem tenir aquest tipus d'informació, i que Junts per Catalunya i Esquerra m'agradaria conèixer la seva opinió. Gràcies.
Sí, en el Madaula. Sí, finalment. Sí, bé, entenem doncs, que no hem de justificar tampoc la nostra posició en tant que és una posició presa després de valorar amb el grup parlamentari com actuàvem en cada punt. És a dir, no podem demanar, perquè no podria, estaríem fins a demà passat explicant la nostra posició de cada un dels punts. Però sí que en el cas de la documentació hem entès que en el punt 7, que sol·licita el cos de Mossos d'Esquadra còpia de tots els protocols interns que es van activar i utilitzar en el transcurs dels fets a Barcelona, Cambrils, Penedès i Alcanar, ja entraria als punts, s'inclouria la informació dels punts 5 i 6. I per això hem votat en contra. El senyor. Sí, una mica per clarificar. Nosaltres tampoc ens sentim amb cap mena d'obligació d'haver de justificar el sentit del vot. Si haguéssim considerat aquesta informació necessària, l'haguéssim demanat. I per tant, com que no l'hem demanat, doncs no la considerem necessària, hem votat en contra. Fixi's el que li ha respost la senyora Lletrada, que aquesta comissió no pot garantir el secret, no pot garantir la reserva. Doncs raó de més per mantenir doncs, aquesta posició nostra, que a més està sub judice i està per veure si un jutge autoritzaria a portar aquesta documentació així. Però vist el que ha dit la senyora Lletrada fa un moment, que jo no puc garantir o no podem garantir l'estanqueïtat d'aquesta informació, raó de més doncs, per mantenir la posició que hem fet. Molt bé, una altra intervenció, no? Els hi sembla, si els portaveus ens quedem 2 minuts per mirar si fixem un dia la setmana vinent per revisar els resultats de la votació i analitzar aquest criteri final dels testimonis, sembla bé? Sí, doncs quedem 2 minuts, senyora Madaula. Sí, pel que fa a la convocatòria de les reunions periòdiques de la comissió, em sembla que vam arribar a un acord, perquè més o menys a tots els diputats ja els anava bé, que era els dimarts a la tarda. Dic perquè si hi ha algú que tingui algun problema abans de que marxin, doncs que em sembla que a la majoria els anava bé dimarts a la tarda. Sí, per tant, en principi seria els dimarts a la tarda, com hem quedat amb els portaveus, però sense periodicitat concreta, perquè dependrem molt també de les disponibilitats dels compareixents. Per tant, vol dir que de forma prioritària, amb els compareixents, els demanarem per venir els dimarts a la tarda. Si hi hagués alguns casos que no pogués ser, haurem de buscar dies alternatius. I per tant, ara, si els sembla, amb els portaveus ens trobem un minut, quedarem per la setmana que ve i a partir d'aquí ja començaríem a convidar els testimonis i experts per de cara doncs, anar fixant la comissió. Sí, senyor Castillo. Ara, si ens quedem 2 minuts els portaveus i fixarem la setmana que ve trobar-nos els portaveus per ja convocar la següent comissió, que ja hauria de ser amb alguns compareixents, si podem. Gràcies i bon dia i bona feina.